El sopar de faves tradicional que dona el tret de sortida de la festa de Sant Isidre. I voldríem dedicar un aplaudiment a la Maria José Arango i a la Dolors Arnau. Masquefa viu actualment una riquesa associativa extraordinària, però precisament per això, pensant en la diversitat i la quantitat de persones que treballen voluntàriament i desinteressadament en el present, un té la sensació que de vegades podem deixar algú pel camí si no mirem enrere. En l'edició d'enguany hem parat per fer recompte i reflexió. Les guanyadores són la Carme Estrup, gràcies. Tant jovent, tanta gent que treballen perquè faci aquesta festa tan maca. És bo que conservem aquestes festes, que els avantpassats, quan la festa tot era voltada de vinyes i de camps, també ho celebraven. Sant Isidre de Llauró serà el nostre protector. És una festa maca i dona molt goig de veure, que per molts anys. Maria Mercè. Maria Mercè, el pes. Jo per finalitzar aquest gran aplaudiment, perquè crec que l'última característica que les defineix a totes dues és que són dues persones que s'estimen i molt el seu poble, Masquefa. Gràcies a totes dues. De pueblo y mierda por un tubo, como flota. Cuando el reloj de la torre marque las 12, uno de los dos morirá. El reloj no veas, hace las cosas marranas. 9, 10, 11. ¡Ha dado un tret! Está muerto, está muerto. Se ha muerto él solo. Se ha muerto con su propia pistola. ¡Tenía gilipollas! ¿Pero cómo se te ocurre? Esto no es un... Te compraste una Smith & Wesson y te dieron una Smith con queso, tío. Con queso. Coño, la rabilla, el hueso, la risa. Joder, que me quedo enganchado. Dios, Dios, pero que me quedo sin respiración. Que alguien pase de agua. No, sifón, no, agua. ¡Se acabó! Poseu el pijama, la pastilleta i la mandanga esta, a veure si tenim el febre. Gràcies pel vostre sentit de l'humor i sou els millors! Un aplaus a Masquefa!